Silencio, que tindria que estar el cabell banyat, eh? Ara nosaltres fiquem el cabell aixut. Yeah.
Llavors, quan sequem el cabell en secador, que la senyora no el vol en rulos, com us hem ensenyat allà abans, i el sequem en este secador, llavors, només estos cepillos, més petit, més mitjaner, més gros o més gros, depèn, molt bé, depèn de la llargada del cabell. Això també fa el mateix que li ha quedat a Júlia, però això només dura uns dies. Quan se renta se'n va, agafem el cabell i ja veurem. Aquí li agafem. D'igual. No, d'igual. Estes se poden estar de moltes maneres, de silicona, sense silicona, i estes que són de...